pensem que cal que Martínez doni explicacions sobre els terrenys del Pai del Mas de Lluna en Vallalba. Ahir explicàvem com Gestintur, empresa participada a parts iguals per la de Fran Baltur i estret col·laborador de Martínez, Raúl Babiloni i Andrea Martínez, haurien tret un benefici clar amb el polèmic Pai, on Babiloni portava en 2006 a la societat una finca rústica i matriculada en esta partida del Mas de Lluna, i en 2007, un any després, per l'Ajuntament, presidit per Paco Martínez, es recalificava la finca de prop de 100.000 metres quadrats. Cal recordar com també en 2007 es feia públic que la mare de Martínez, Laura Capdevila, Vila, hauria comprat més de 3 hectàrees en la mateixa partida. També rústica per després ser recalificada, és a dir, 30.000 metres quadrats també en el mateix espai de golf. Pensem que cal mirar en lupa quins són els propietaris dels terrenys d'aquest de, espai recalificat i segurament ens duren moltes sorpreses.